dia, bona tarda, bona nit, depenent de quan ens escolteu, i benvinguts a La Bona Vida. Avui ens toca parlar d'un tema que per a molts és una obsessió i per també molts un problema. Avui ens acompanya amb nosaltres en Quim Gasque, una persona llicenciada en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i que ja té una trajectòria en aquest àmbit suficientment important com per parlar una mica de propietat de tot allò que té a veure amb l'esport, el benestar físic, què és saludable i què no, i sobretot en la pressió social de merda que avui en dia tenim per tenir un cos definit i tonificat. Gràcies a les reflexions del Mateu entrenem en el món dels estereotips, de la bellesa, com ha evolucionat l'esport en el pas dels anys i com afecta les nostres vides. Fer-ne o no fer-ne. I finalment, com sempre, acabarem amb un joc i aquesta vegada jugarem a què és mite i què és veritat, Quim. D'acord? Vale. En definitiva, escolteu-nos i coneixereu a persones que no sé si us podran canviar la vida, però potser sí, una mica al dia. Passeu i benvinguts a La Bona Vida. Molt bé, bo. Oh! Has fet molt serè, L'he fet molt bé, oi? Clar. Sí, però està bé. Això de... Clar, és que els micros ajuden molt. Això que portem ja uns quants capítols. Exacte. Després us explicarem el context. Som-hi! Hola, Quim. Bones. Com estàs? Molt bé, la veritat. Moltes gràcies per convidar-me. Un plaer. És un plaer estar aquí. És un plaer. No m'he exposat mai davant de res i avui és el primer dia, així que espero donar la talla. Bueno, a veure, després a l'acabar t'ho direm. Vale. T'ho direm com ho has fet. Hola, Mateu. Com estàs, Jordi? Jo molt bé, gràcies. I tu? Bueno, és un matí d'aquells amb la veu una mica ronca, però que ens inspira. Jo avui ho pensava, Mateu, tio. Crec que hem fet més programes amb ressaca que sense. Sí, ho podríem comptabilitzar. Ho podríem comptabilitzar, tio. Aquesta temporada ho comptabilitzarem. T'has d'apropar més al micro, crec, Però Més. Així. Així, és que així... Has de fer un petó al micro. és que així és molt heavy, El Pol has de fer un petó, com si fos... No. Sí, Si no s'ha fet així. no s'ha fet així. El Quim, que és tècnic de so, t'ho està explicant. Quim? Direm amb l'entrevista. Sí, va, som-hi. Quim, sempre que comencem una entrevista i tal amb algú a La Bona Vida, li preguntem què és per tu la bona vida. Així que, què és per tu? Val, bueno, per mi la bona vida suposo que en primer lloc és tenir salut, no? Física i mental, per una banda, doncs també tenir bones relacions i al final pues, tenir propòsits, objectius o alguna cosa per la que tirar endavant, no? Sempre. Te l'havies preparat, aquesta pregunta? La veritat és que sí. És l'única pregunta que et pots haver preparat. És l'única pregunta que m'he preparat. Perquè la resta no la saps. Així que està molt ben preparada. Està guai, perquè ha tret el tema, evidentment, dels hàbits saludables. Vull dir, està bé físicament i mentalment, és important. I això no ens havia dit mai ningú. Sí, de salut mental n'havíem parlat, el que no havíem parlat era de la companyia, no?, que has dit? De la companyia. He parlat de relacions en general, no? De tenir bones relacions, de tenir un bon cercle al final, no? Amb el que sentir-te recolzat, no? I estimat, també. Sí, la veritat és que al final aquest àmbit molta gent ens el diu, no? De que la bona vida és quan estàs amb els col·legues fent unes birres, amb la família, o està tothom bé, saps? I el de la salut és veritat que també recordo, em sembla que va ser el Max, que ens va parlar de salut, de que quan la família està bé, tothom està en un bon estat de salut, doncs tot la bona vida és més fàcil. La descripció. Sí, ens podeu seguir escoltant. Gràcies. Quim, estàs aquí sobretot perquè tens una formació en hàbits saludables i en l'esport i tal. Com he dit abans, vas estudiar el grau de Ciències en l'Activitat Física i l'Esport. I jo volia fer-te una pregunta, perquè aquesta carrera, tu vas a la universitat i la majoria de gent o persones que fa aquesta carrera, no?, són esportistes, no? I jo sempre penso que és una carrera, o tenim com a societat molta vegada entesa, que hi acaba molta gent només perquè és esportista i no sap què estudiar i se'n va allà a fer això, no? Jo, el que m'agradaria és que tu ara ens venguessis aquesta carrera més enllà de soc una persona de 18 anys que ha acabat la batxillerat, no sé què estudiar, soc esportista, me'n vaig a fer INEF, o me'n vaig a fer Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Quin és l'objectiu? Bueno, a veure, en primer lloc crec que tampoc has encertat del tot amb la persona, perquè precisament jo sóc potser d'aquests perfils que em vaig ficar allà perquè al final m'agradava l'esport. De fet, jo venia de 2 carreres anteriors que havia deixat, no? I finalment vaig tirar-me cap a INEF perquè vaig pensar, mira, al final el meu dia a dia el gaudiré, no? Faré esport, m'ho passaré bé i ja ho veurem en el futur què passarà, no? Que crec que és la clau de l'èxit al final, no? Pensar en el dia a dia t'agradarà o no.
que jo sempre havia escollit com, hòstia, primer enginyeria industrial. Doncs mira, en un futur tindràs molt bona feina, moltes possibilitats, etc tal. Però quin cost vital. Clar, exacte, no? I el dia a dia després se'm feia una muntanya molt gran, no? I al fer el salt a INEF, doncs al final vaig deixar de pensar ja en el futur, vaig dir, bueno, no ho sé, i vaig començar a gaudir el dia a dia d'allà i la veritat és que va ser una experiència genial. L'INEF en si, evidentment hi ha gent que va molt enfocada i que té algun objectiu ja molt concret, no? Però crec que també serà una carrera que a la llarga potser desapareix i que s'acaba segmentant, no? I està passant una mica. Pues ara hi ha una carrera ja de gestió esportiva, no? N'hi haurà potser una altra ja enfocada més a la didàctica només i a la formació d'educació física, potser. Perquè tu, per exemple, quin aspecte de la carrera et molava més? O sigui, què és el que et motivava? A mi, al principi, en general, és que jo crec que el meu canvi ha sigut ja després de la carrera, no? Jo ara mateix doncs, potser considero que el que m'agrada és intentar ajudar a la gent a construir un estil de vida, per exemple, o millorar el seu estil de vida, però en la carrera això no m'ho plantejava. És a dir, jo a la carrera al final el que m'agradava era fer esports, al final, en general, i sobretot el tema entrenament sí que ja em cridava l'atenció. Molt bé, ens va bé que treguis aquest tema, no? de que el que t'agrada ara, no? És ajudar a la gent a tenir un estil de vida saludable, no? I un ritme de vida que els permeti pues, tenir una bona salut. Tu, jo sé que vas començar un projecte anomenat Kinètic, no? On la gent, bé, el teu servei era fer com plannings, no? Imagino una mica de nutricionals i d'esport, no? Mira, estic dient bé? és que Kinètic ja ve de molt més enllà. De fet, Kinètic ja apareix d'un amic meu, que al final estava buscant un nom de marca, al final, no? D'una marca personal, i diu, vale, doncs en lloc de dir-me Quim Gasque, entrenador personal, no? Doncs, jo què sé, buscar alguna cosa potser una mica més original. Doncs tinc un amic que va ser ell el que va dir, hòstia, doncs mira, Kinètic, al final és moviment amb K, no? Ve de kinesis. Llavors em va dir, hòstia, podries canviar la K a la Q de Quim i ja està. Total, imagina't. Uau. És tan original com això, però va ser un amic meu. A molta gent li acaba d'explotar el cap ara mateix. Ben bé, i llavors així va sorgir. Llavors així va ser una manera de tenir una marca personal per començar-me a vendre. Jo treballava aquí, a l'Squash en aquest cas, i vaig començar a vendre'm pel meu compte com a entrenador personal, perquè estava treballant aquí de la sala fitness, tenia molt poquetes hores i vaig pensar que potser era la manera per tirar endavant i per captar més usuaris i tal. La gent que ha de fer en context, estem que ens puguin veure per vídeo, estem a l'Squash, al gimnàs, i el Quim ha dit aquí perquè estem aquí al bar de l'Squash. Estem al bar de l'Squash perquè crec que encara reflexa més una mica la meva trajectòria. En primer lloc perquè a dalt al gimnàs ja fa molts anys que no hi treballo com a tal, però sí que aquí al bar, aquesta zona on estem ara exactament, potser és on la gent em reconeix, no? Perquè sempre estic aquí potser parlant amb algú. Espai de networking. Perquè les assessories les faig aquí una mica, no? I parlo amb la gent aquí. No tinc la meva consulta a cap lloc. No. Jo tinc una sèrie de preguntes per fer-te, sobretot en aquest àmbit, de la gent que ajudes, no? A Kinètic, o en qualsevol àmbit que tu facis d'entrenador personal. La gent et demana ajuda pel seu estat físic, no? Per millorar el seu ritme de vida o tant, jo què sé, ja sigui a nivell nutricional o a nivell d'esport, no? Què li preocupa a aquesta gent? O sigui, quines preocupacions té per arribar aquí a buscar-te tu i que tu l'ajudis? Mira, en primer lloc, el que em trobo en la majoria dels casos és gent insatisfeta amb la seva estètica, com a tal. Aquesta és la principal causa per la que la majoria venen a mi. En realitat, la meva feina va més enllà que això, no? I moltes vegades el que he d'ajudar és a deconstruir certes coses també, que no només orientar-me a això. Però bàsicament és aquest, una preocupació estètica, de que no se senten a gust amb ells mateixos, baixa autoestima, i a partir d'aquí és quan comencem a treballar amb això. Clar, això al final sorgeix una mica de la ment, no? De dir, no em sento bé amb mi mateix, però no només físicament, sinó mentalment. És a dir, l'esport juga un paper, també creus, psicològic, del rotllo que els ajuda. Totalment. O sigui, crec que l'esport juga un paper i que el context d'avui en dia juga un paper encara molt més gran. És a dir, cada vegada crec que hi ha més gent insatisfeta amb el seu cos i al final
Jo crec que és evident que això ve degut a la publicitat, televisió, xarxes, no? Que ens fiquen una pressió estètica molt elevada i al final el que acaba resultant és en insatisfacció personal, no? Vale. I d'on creus que sorgeix el fet de que els nostres cossos no siguin com adaptats una mica al que necessitaríem per estar físicament correctes avui en dia? O sigui, a veure, jo sempre faig la meva paranoia, vale? Que començo una mica. Vale. I llenço la teoria que fa més anys enrere no hi havia tant sedentarisme perquè no hi havia tantes tecnologies, no hi havia tantes oficines, patinets elèctrics i tal, i la gent havia de caminar més, havia de fer 10.000 passos sí o sí sense haver-ho de comptar, i ara ens trobem en un punt, no?, en què estem parats i necessitem anar al crossfit a rebentar-nos o a córrer o no sé què, per exercitar una mica i dir com, vale, no serveix només la nostra ment i estar amb el TikTok, sinó que tenim un cos que hem de cuidar i tal. Llavors, com penses tu que aquest canvi ens ha canviat a nivell de societat? D'una manera molt important, és a dir, penso que, com dius tu, nosaltres estem preparats per tenir una vida activa i precisament ara estem en un món molt sedentari, perquè la majoria de feines, la majoria de gent està tot el dia sentat, no? Llavors hem d'intentar compensar tota aquesta estona d'inactivitat amb exercici. Llavors moltes vegades també inclús es busquen extrems, no?, de fer-ho el més intensament possible. Ja no només és tema físic, sinó és tema mental. Al final, si tenim una vida activa, generarem X endorfines, etc. Em sento molt fort, jo. Treu. Vale. I això, no?, que a nivell hormonal, neurotransmissors, etc., tot això que parlant avui en dia, Marian Rojas, companyia, experts del món de la neurociència, no?, doncs està comprovat que el sedentarisme ens penalitza també, sobretot en un estat anímic, no?, i de salut mental. Correcte. Que per això crec que avui en dia ens trobem que el jovent d'avui en dia, i jo m'incloc aquí, no?, potser a nivell de salut mental crec que no tenim la que es tenia anys enrere, no? Vale. Està bé parlar perquè jo també tinc una reflexió, que és que no estem formats en hàbits saludables. És a dir, no tinc gens d'educació en aquest àmbit. No? Jo no sé, sí que és veritat que jo, per exemple, com a mestre a l'escola, hi ha un punt que parlem d'hàbits saludables, que és sa i que no és sa, no? Però fa falta una lluita tan heavy com per canviar l'hàbit dels nens que creixen, o el meu personal, que tot i jo sabent que no és saludable ho faig, no? Que jo crec que no sé quin canvi hauríem de fer a nivell de societat com per educar-nos millor en aquest àmbit. És que al final els hàbits són automatismes. És a dir, és algo que tu fas sense pensar, no? És algo que tu ja pràcticament ni decideixes, és algo que ja tens com a rutina, que fas i no te'n dones compte. És com, vaig a treballar amb el cotxe, no? Faig aquest recorregut i hi haurà dies que diràs, hòstia, he arribat a la feina i no sé ni com hi he arribat, en pilot automàtic, no? Doncs això és un hàbit, al final. Llavors, el que hem de ser conscients és que això és un hàbit i que també es pot treballar per generar automatismes que al final et beneficin o et portin un estil de vida més proper al que tu vols, no? La moguda d'aquests hàbits, i trec un altre tema o... Sí, tu tira, Mateu. És el teu programa, també. Saps? O sigui... Com que jo no tinc estructura i tu sí. Ja, però tranquil. Tu tira. Jo crec que a l'hora de creació d'aquests hàbits, que em sembla com un tema superinteressant, hi ha tot el tema de la disciplina, que era com el concepte que li volia donar jo al capítol d'avui. Llavors, la disciplina no entesa com a camp d'àrea d'estudis, sinó la disciplina com a la capacitat de seguir, no?, uns principis i de dir, vale, fins a quin punt jo segueixo aquestes idees que tinc de nutrició, d'activitat física, de llevar-me per fer esport, de no sé què, i soc com conseqüent i compromès amb aquesta idea. Creus que el que falta és això, potser, per crear aquests hàbits? Totalment. De fet, aquesta reflexió que has fet tu, jo me l'he fet a mi mateix molt temps, vale? Jo m'he considerat una persona zero disciplinada, però... Jo també. Molt, la veritat. I crec que al final ara ja és un punt en el que puc dir que, hòstia, doncs Déu-n'hi-do, no? Com he millorat aquesta disciplina, perquè al final també és una cosa que s'entrena, considero. I la persistència aquesta crec que és el que estem perdent. És a dir, jo, per exemple, els meus pares m'han volgut ajudar al màxim sempre, m'han volgut posar molt fàcil, no? Des del cuidado, des de, hòstia, que et fa falta, el que sigui, i al final t'acostumes a la immediatesa de les coses, no? Que és el que ens passa avui en dia, de dir, vull això i vull ja,
no? I dius, hòstia, no m'he de treballar una cosa durant un llarg període de temps per assolir la recompensa. Vale? I això és el que avui en dia es parla de xarxes, hòstia, plaer immediat, no? Del porno, del plaer immediat, de tots aquests temes que és com estem realment tenint dosis de plaer immediat i al final tenim una frustració quan el plaer immediat no el podem tenir i hem de fer coses de currar una mica. que ens ho hem de currar i hem de tenir disciplina. Clar, aquí deus tenir un conflicte amb moltes persones que venen aquí i els dius, sí, perfecte, arribarem a aquest objectiu, però aquest objectiu està lluny. Vull dir, hem de treballar-lo molt permanentment, no? I seguir unes dietes estrictes o un ritme de treball estricte, perquè si no aquest objectiu no hi arribarem. Clar, és que aquí és on intento canviar la pel·lícula, en el meu cas, vale? Per això em vaig desmarcar una mica de dir entrenos físics, vens aquí, fas això i ja està, a dir no, ara faig una assessoria on ho toquem tot, perquè al final amb l'entreno si 2 hores a la setmana, 3, no et genero els canvis suficients i l'estil de vida que voldria, perquè el dia que jo desapareixo, desapareix l'entreno. I ara crec que amb aquest canvi realment em va anar de conya, la veritat, inclús pot evolucionar, encara es pot millorar, evidentment, però el que parlàvem una mica de que el que no hem de buscar és i vendre l'objectiu aquell al final, no? És parlar de dir, vale, ei, relax, calma, tens aquest estil de vida, anem a millorar-lo a poc, no? I anem a mirar, vale, tu com vols arribar a ser o com el vols arribar a sentir, no? Val, doncs anem a mirar allò. Aquesta persona que se sent així o que fa això, què és el que fa al seu dia a dia? Doncs, vale, doncs anem agafant aquestes cosetes que es fan al dia a dia per arribar a ser allò i ho anem introduint a poc, perquè al final, tu sense donar-te en compte, fent allò al dia a dia, doncs ja ho tindrem. Ja ho vaig dir. Vale, merci. Ens estan aquí deixant el bar de l'esquaix i se'n va. Hem fet el favor de tenir l'espai obert avui. I ens ha deixat la clau. Doncs això, no? De dir, vale, pues, sense preocupació, no? Al final, petits reptes de dir, ara anem a ficar aquest hàbit, no? O aquesta eina de treball, no ho sé. Doncs va, comencem a fer-la. Què tal? Com va? Ho portem bé? Sí? Hòstia, doncs ara ja em sento de conya. Doncs vinga, anem afegint. I sense anar-nos de cop entenc que genera molta frustració, no? Després per la penya, el rotllo. Evidentment. De cop. Sí, també és fàcil caure en l'error, Vull dir, al principi també em passava de dir, vale, vols arribar a això? Doncs vinga, anem a ficar aquests. Hòstia, potser he sigut massa ambiciós, no? I llavors vaig establir-me allà com diferents nivells, diferents de cada àmbit, no? De dir, vale, entrenament, descans, ment, nutrició, tal, vaig definir-me com nivells, no? D'on estava cadascú i a partir d'allà dir, va, fica un nivell d'aquest. Dins d'aquest àmbit de la immediatesa i d'aquesta lluita que deus tenir també molts clients que venen aquí que busquen aquest objectiu, que els hi has de canviar tu aquesta visió, deus tenir una lluita important amb les dietes miraculoses. Vale. Aquestes dietes que, jo què sé, que jo he vist a tot arreu de... Mira, aquells batuts, que et fots 2 batuts i ja tens com les calories fetes per al dia i així tens un dèficit calòric, no? Tio, jo recordo... O sigui, he tingut un cas a prop d'una d'aquestes dietes i va ser una passada perquè de cop, hòstia, és que s'havia primat moltíssim, però clar, hi ha l'efecte rebot després de que tu no has creat un hàbit, entenc, no? Sí, és més complexa, ara si vols ho toquem. I tant, toquem. Aprova't el micro Quim, que si no, no se'ns escoltarà. Perdó. No, tranquil. Doncs, en primer lloc, jo no soc nutricionista, val? Això ho defineixo així, i el que no faig és prescriure aliments. Vale? De manera que, no sé, una persona que no és llicenciada en Ciències d'Activitat Física i l'Esport, doncs no prescriurà l'exercici. Però un nutricionista, per exemple, et dirà, hòstia, seria molt interessant que fessis entrenament de força, no? Doncs jo faig el mateix amb la nutrició. Val? No parlo de quins aliments hem d'ingerir i quins no, però toco temes molt bàsics a nivell de salut que crec que són suficients per assolir els objectius que tenen els meus clients. Tot i així, també crec que hi ha una mica aquesta competència i aquesta lluita perquè realment no tenim tots l'espai que ens toca. Perquè a nivell d'entrenaments personals, nutricionistes, fisioterapeutes, inclús que potser tenen una mica més d'introducció en el camp de la salut, doncs nutricionistes penso que haurien d'estar molt més integrats allà dins, no? Donar-los molt més pes també, i inclús l'entrenament també molt més pes dins l'àmbit de la salut, vale? Que estigués molt més regulat. Llavors, jo no prescric aliments, per una banda, no faig dietes, perquè tampoc crec en dietes, val? No crec en dietes perquè al final una dieta és algo que has de seguir una cosa estricta durant un temps, no? I al final, què passa?
Si tu no generes un hàbit que s'adapta a tu, que t'està bé i tal, i tens la sensació de que estàs fent alguna cosa per arribar allà, quan arribes allà, què tornes a l'anterior, no? Normalment. Llavors és com acabo la dieta, però torno a tenir tots els automatismes anteriors i torno al mateix. Però llavors de quina forma ho planteges si no és una dieta pautada? Al final crec que la clau és formar la gent. Vale. És que la gent sàpiga el que jo puc saber, per exemple, no? I que trobin el seu equilibri. És a dir, Com per exemple, en plan, Per exemple. directriu, quina seria? primera directriu, vale? Normalment la més bàsica que tinc és, vale, entenem que tots som addictes una mica a alguna cosa, val? I potser el sucre és una de les més importants, no? Llavors comencem a parlar una mica de menjar real, però no amb un concepte de extremista ni res, simplement de dir, val, què és el que introduïm nosaltres, no? Que potser realment no ens aporta els nutrients que ens hauria d'aportar i és purament processat, no? I són calories que no ens aporten res. Doncs llavors aquí, mitjançant l'aplicació de Yuka, per exemple, o de Real Fooding també hi ha, etc., doncs, ensenyes una mica a la gent quan vas a comprar, dius, hòstia, doncs mira, tens això i tens això. Hòstia, doncs aquest té una molt bona valoració, aquest no. Potser el que a tu t'agrada és aquest, però per què t'agrada aquest, no? Doncs potser perquè té més sal, té més sucre, tal. Llavors, començar a ensenyar una mica aquesta crítica de dir, hòstia, vale, doncs va, comencem per aquí. Vale. I llavors, a partir d'aquí, dius, vale, això ho fem durant 2-3 setmanes. Ho portem bé? Hòstia, és que la gent només amb això ja comença a tenir canvis. Ja. I se sorprenen de dir, hòstia, i no m'ha dit ni dieta, ni quantitats, ni res, ni no, perquè al final el pesar inclús i tot, i mirar-t'ho el dedo tot, doncs potser pot generar més obsessió, Clar. que també és un altre problema. Que fort, al final tot està a l'educació. Vull dir, la feina que no hem pogut fer prèviament l'has de fer tu ara, no? 100%. I és una mica trist que haguem de pagar per aquesta educació, no? Tots tenim dret a rebre-la gratuïtament, perquè al final és la nostra puta salut, saps? Vull dir, jo crec que és molt heavy. Que no vull que perdis ara, deixis de fer-ho cobrant, però... Podem cagar amb la indústria de l'alimentació. No, ens podem cagar amb la indústria alimentària i amb el Ministeri d'Educació. Vull dir, és una puta merda que no sapiguem aquestes Jo coses. recordo, no?, al col·le de, no, les 5 fruites al dia... Sí, clar, tio, però les 5 fruites al dia estan molt bé. Però no t'expliquen que t'estàs fotent un bollicao i que el bollicao t'està destrossant per dins. Clar, però això també era un altre tema del que volia parlar jo, ja que treus el bollicao. Tan bons els bollicaos. Aquí des de la bona vida tenim el debat, no?, del rotllo. Nosaltres volem ser feliços, volem estar sants, volem sentir-nos bé en els nostres cossos, però també hi ha la dualitat del plaer, no?, i el disfrutar, que també és algo important, o que almenys valorem, no?, de fer un bon sopar, d'un dia... Hi ha espai per un bollicao en una vida saludable? O sigui, aquí crec que... Mira, m'has tret un tema bastant clau. O sigui, crec que la clau de tot és la llibertat de les persones, al final, no? I que tinguis i puguis actuar amb llibertat, no? Si tu et fots un bollicao amb total llibertat de que vols aquell bollicao perquè és aquell moment, ni aquell instant, ni aquell record o el que sigui, fantàstic. El problema és quan et fots el bollicao per necessitat, no? Per l'addicció aquesta al sucre. No. Que moltes vegades diem, hòstia, tinc gana, m'he de fotre això. I llavors et planteges i dius, ei, si no em foto això i em foten un plat ara aquí de, jo què sé, un tall de peix, me'l menjaria? O diria, va, sí, igual, si no és xocolata, res. Aquí és on hi ha la diferència, no? Clar. De dir, és gana o és l'addicció al sucre, no? O és l'addicció al tabac, o és l'addicció a l'alcohol, o què és? Clar. Llavors, crec que la clau és la llibertat de decidir, saps? De dir, vale, ara decideixo això amb llibertat. Llavors crec que és quan... Clar, és que el tema de l'alcohol també és molt heavy, perquè a part el tema de l'alcohol és un tema que afecta a la gran majoria de la gent. Vull dir, estem fotent aquest programa amb una birra a la taula, saps? Que no he començat, però... Bueno, ara farem la mitja part i anem a omplir les birres. Però és veritat, vull dir, el tema de l'alcohol és conec a milers de persones que que tenen un bon estat de salut, que són esportistes i ingereixen una gran quantitat d'alcohol. Jo la primera, val? Jo com a esportista, la primera. Exacte, o sigui, anem a jugar, la típica, em sap molt greu dir-ho, però vas a jugar a pàdel i després vas a fer la birra amb els col·legues. Vas a jugar a futbol i després fas la birra amb els col·legues. Però no deien que la birra és la beguda dels esportistes?
com que era bo, o és un mite? Sí, jo crec que això és un mite claríssim. Merda, igual. No, aquesta no la tinc, però no la tinc preparada, no? És un mite aquí. Jo entenc que sí. Evidentment, l'alcohol, pel que sabem, doncs, deshidrata, no? Més que hidratar-nos, per tant, no seria molt adequat en l'àmbit esportiu. Tot i així, evidentment, hi ha moments per tot, no? Sí que és veritat que l'alcohol té una part també que ens desinhibeix una mica, que ens fa estar com en un ambient més relaxat i socialment Si jo deixés l'alcohol ara, està molt acceptat, no? si jo les pròximes 2 setmanes portés el mateix ritme de vida fent les mateixes coses que he fet les meves 2 últimes, però no em begués ni una gota d'alcohol, d'aquí 2 setmanes estaria més prim que ara? Home, probablement. Probablement ja per balanç energètic, doncs és probable que si... Què és el balanç energètic? Balanç energètic és de la ingesta respecte al que cremes, no? És a dir, si... El dèficit calòric, podria ser. Exacte, dèficit calòric o superàvit calòric, no? En aquest cas, si estàs fent exactament el mateix i estàs deixant d'ingerir certes calories, doncs és probable que baixi alguna el teu pes. Molt bé, molt bé. Al principi, quan hem començat la conversa, ens has dit que tu no estàs gaire acostumat a exposar-te. No gens, la veritat. No t'agraden això de les càmeres, no t'agrada les xarxes, no t'agrada explicar la teva vida. Això és una cosa que admiro molt dels meus alumnes de l'escola, perquè jo els hi dic i no els limito amb res, no? Inclús hi ha vegades que és com que s'exposen d'una manera brutal davant de les xarxes i al final dius, hòstia, a vegades dius, hòstia, això potser no seria del tot adequat o no sé què, però per altres... Posen el seu procés a nivell de... Sí, o exposen els seus processos o intenten ja, no ho sé, mostrar una figura més professional davant les xarxes i jo, doncs, hòstia, faig allò de, hòstia, doncs potser encara no està preparat del tot i tal, però no els hi transmeto perquè realment penso, tenen un avantatge respecte a mi, no? És a dir, jo crec que les meves pors, no? Aquests límits que ens posem nosaltres mateixos, de la por a la crítica o el ho faràs bé o no ho faràs bé i tal, dic, hòstia, aquests tenen un avantatge de l'hòstia. Aquests estan aquí exposant-se i no els hi preocupa una merda tampoc el que li estigui dient. El que pensi la penya, no? Exacte, i en el meu cas penso, hòstia, doncs no ho sé, moltes vegades a nivell de negoci inclús he pensat, doncs potser seria interessant, no? Encara a nivell professional utilitzar-la, sobretot, no? De dir, i no he sigut capaç de fer-ho, no? Llavors, avui, per exemple, doncs és un primer pas, de dir, va, parlo d'això i tal, a veure com ho portem, no? Ho estàs fent bé, eh? A mi ho estic fent bé. Ho estàs fent bastant bé, veritat? Sí, gràcies. Jo crec que també el fet de compartir un procés és com una forma de compromís, no? Del rotllo, si començo a penjar a Instagram la meva evolució en un esport o amb hàbits nutricionals, és com que tinc aquest commitment amb una audiència i d'alguna forma ho he de seguir fent per... Clar, ho fas per ells, quasi. No tant per tu, sinó perquè... De tu, no? Però potser és una forma de dir... Quan tu et compromets amb tu mateix de, va, avui aniré al gimnàs o aniré a fer ioga o tal, i estàs a les 6 de la tarda tirat al sofà en plan, buah, ara he d'anar allà. A l'igual més jugar. Trenques aquest compromís amb tu mateix i no li dius a ningú com... És com un contracte, no? Al final, diuen, d'aquesta disciplina. Llavors és com si hi ha alguna més... Potser costa més fer-ho, però aquest respecte a un mateix... Tu com el penses a nivell esportiu i a nivell d'hàbits i tot? Jo crec que el que has dit és molt important perquè realment crec que és on hi ha l'error. Jo crec que fer alguna cosa i mostrar-lo fora per collar-te més i tal, al final t'estàs ficant una pressió afegida i a part estàs passant a fer alguna cosa que en teoria és només per tu a fer alguna cosa pels altres. Llavors crec que si realment ho fas per tu, quan tu ho estàs fent per tu, la gent que no ho acaba fent o que saps que dius, hòstia, no ho faig però no ho sap ningú, tu t'estàs fallant a tu mateix i, per tant, també és una frustració més per tu i un fracàs més per tu, que és el que realment importa, no? Llavors, la pressió cap enfora i el reconeixement cap enfora i tot això, a mi també m'ha fet molt mal, crec, en molts àmbits, sempre, no? I crec que és una cosa que s'ha de començar a construir, però ràpidament. Que flipes. Molt bé, molt bé. Estem més o menys a la meitat del programa. Podríem anar a omplir cerveses, fer mica mitja part, Una pausa? fem una mica de pausa i seguim els nostres hàbits saludables de cervesa. Bé, ara ja sé, tornem a seguir amb les birres plenes. Quima, portem parlant bastant de com és la teva feina, dels tips que dones a la teva gent, no? I a nosaltres, aquí ara, com a dues persones que necessitem ajuda amb el nostre estat físic, o almenys amb la nostra rutina, perquè ens estem fotent unes cerveses i és evident que no complim les coses que
que tots deberíem, i de tant en tant ens mengem un bollicao. Donen 5 tips que podríem fer servir, així superràpids. T'estàs cagant amb mi o no? No. Vale, que és una cara de hòstia. No, estic pensant que és molt complicat perquè al final no sé què voleu. No, 5 tips per tenir un estil de vida saludable. Jo crec que avui ja el pots utilitzar, el que has dit abans de la compra, però ves per aquests àmbits. A veure, Jo he de dir, per deixar-te un moment per pensar, perquè així desenvolupes la... La necessitem, O sigui que... Quan va plantejar aquesta pregunta al Jordi, jo li vaig dir del rotllo, és difícil perquè tu sempre ets molt partidari dels objectius de cadascú, però com contraposant-ho amb l'educació que parlàvem abans, d'aquestes idees generals, no? El que has deixat anar allà del sucre, jo crec que va per aquí la pregunta. Jo crec que tenia una preocupació cap a l'àmbit nutricional, segur, més que res, però, bueno, Però és que jo crec que, o sigui, al final, nosaltres som persones que fem esport. És a dir, jo a la setmana faig 3 hores d'esport perfectament, 3-4. Llavors dius, vale, si 3-4 hores fent esport i no tinc l'estat físic que a mi m'agradaria tenir, el problema el tinc nutricional. Vale, jo dono tips, vale? En primer lloc, crec que és entrenament de força. Vale. Vale? O sigui, crec que és una base que tothom hauria de més o menys fer. Agafeu llibreta i boli. Vinga, entrenament de força. Digue'm? Pesa. No té per què. Podria ser a casa, amb el teu propi cos, o com sigui. Flexió. Però sí que intentar buscar un estímul que generi una adaptació. Al final, perquè estem molt acostumats a... Sí, fem força. Estàs donant un estímul òptim perquè el cos se t'adapti a allò, o t'estàs quedant curt i el teu cos diu no, això ja estic preparat per fer-ho, no cal que m'adapti, no? Llavors, entrenament de força crec que és important. Salut física i recomposició corporal. I això és que, molts termes tècnics, Jo, el de generar adaptacions vol dir que el meu cos s'adapta a poder fer 15 flexions en vez de 10? Exacte. Va, això és una adaptació. Exacte, és un principi d'entrenament, no? Principi d'adaptació. És a dir, nosaltres amb l'entrenament el que busquem és un desgast, per així dir-ho, vale? Que aquest desgast, quan el recuperem, si fem un bon descans, si ingerim el que toca, etc., doncs recuperarem i millorarem per sobrecompensació una mica més l'estat anterior d'allò, no? Llavors això és millorar, vale? Si no donem un desgast, si tu al final caminant, si no camines moltes hores, segurament no generaràs cap desgast, estàs preparat per fer-ho. Per tant, al teu cos no li estàs demandant una millora, vale? Això, entrenament de força. Això, salut física, una mica, i recomposició corporal, sobretot. Després, 2, activitats potser que siguin més cardiovasculars, també ens poden ser útils per alliberar endorfines, per un nivell d'estat anímic, sobretot, vale? A partir d'aquí, portar una alimentació el més saludable possible. No, sí, alimentació 3. Sí, perdó. Enrere la 2. Cardiovasculars és quan sues... Córrer, no? Suposo? Sí, on pugem pulsacions. Vale? Al final, pujar pulsacions és el que augmenta aquest torrent sanguini, no? Alliberem endorfines i el nostre estat anímic també millora. Vale. I crec que això avui en dia també és molt important, sobretot per la part anímica. O sigui, podríem obtenir resultats a nivell de recomposició corporal i de tot, amb l'entrenament de força i nutricionalment afinant molt, ho fa molta gent, però crec que a nivell de salut mental potser aquí estem punxant una miqueta. El tema de les endorfines és tot un tema, també. Això és un altre món. Neurociència a tope és... Que diuen el runner's high, que és com... No sé què és això. Aquests que corren maratons i tal, diuen que tenen com el subidon aquest, que és com un colocó. D'adrenalina o què? D'endorfines, que comences a alliberar endorfines, estàs corrent, com t'estàs sentint molt guai, i diuen que també és com un punt d'addicció a aquest... Tu saps què vaig sentir ahir? Puc dir una cosa que ahir vaig sentir? És que aquest programa, posem en context, aquest programa l'estem gravant al mes de novembre. Dia 1 de novembre. Aquest any tenim algunes entrevistes d'arxiu gravades, aquesta n'és una. I ahir va sortir la sotana, tio. Va anar-hi l'Albert Pla. Perquè nosaltres som molt fans de la sotana. El nostre programa ens agrada molt la sotana. Sobretot jo, i com que el programa també és meu, doncs som fans. I va anar a l'Albert Pla, tio, i saps què deia? És que vull aprofitar per dir-ho. El tio diu que ell va nedar, era de nedar, i diu que el fet de nedar i de portar el seu cos al límit li crea una erecció i que en conseqüència es corri. A la piscina? A la piscina, tio. Va ser molt heavy. I diu que a ell també li passava com fent com dominades, saps? Dic, és molt heavy això, tio. És possible?
Això és possible, tio? O s'ha tret de la màniga com fa amb l'Albert Pla. Ja, però és que jo crec que en el seu... O sigui, hi ha un punt que dic, vale, l'Albert Pla o és trola o li pot passar perfectament a l'Albert Pla. Si algú que li passi això és a ell. Hòstia, no sé, tio. Ara no en tinc ni idea. No sé si a nivell bioquímic, si hi ha no sé. I a tu no t'ha passat mai, no? Si lliberes tanta dopamina allà i jo què sé, doncs pots arribar... Pot ser, però és per una alliberació de dopamina super heavy, perquè el tio li dona super plaer, no ho sé. O un tipus de filia amb l'aigua. No sé, tio, no, perquè diu que també Perquè li amb passa. dominades també li passava. Exacte, diu, estava allà aguantant de tal manera, tio. Dic, que heavy. No sé, coses de la... Es deu sentir tan empoderat fent allò, no? Que es deu posar catxondo ell sol, És com ell sol i ja... No, No m'imagino Albert Pla fent dominades. Jo tampoc. Ell no deia que feia dominades, com que es penjava de l'aro de la canasta, és que és molt heavy, deu escoltar l'entrevista, tio. Després d'escoltar el nostre podcast, escolteu de la sotana. Però el tio diu que es penjava de la canasta i que aguantava allà hores i hores i llavors es corria. Sí, molt heavy. Bueno, perdó, no cal... No és el cas, però... Hem dit lo de les cardiovasculars, la força... Sí, però Havia dit força, entrenament cardiovascular, després a nivell d'alimentació saludable, al final, no? I què més? Al final, crec que, a part d'aquests 3 tips, crec que la clau és estar preparat per aquests tips. Vale. Què vol dir estar preparat per aquests tips? És que el teu... O sigui, com estàs tu, no? El teu estat et permet fer allò. Jo crec que és la clau de la meva feina, no? Em ve molta gent estressada per feina, etc. És que no tinc temps, vaig aquí, tal... Val, doncs, com fer que aquesta persona, 1, tingui temps per fer-ho, 2, tingui l'energia vital per fer-ho. Llavors, crec que aquí és on entra el descans, és on pot entrar la meditació, és on pot entrar, no sé, tenir un diari personal, i després els horaris, com et distribueixes al dia, no? Jo crec que els canvis més importants que he tingut amb els meus clients, per exemple, o que jo em valoro més, que potser de cara en fora no sembla tan important, és una clienta que jo sempre intento que els meus clients entrenin a primera hora del matí l'entrenament de força, perquè normalment és el menys satisfactori, el que menys agrada, com a mínim a mi també, no? És com ho faig per salut, inclús també per pressió social, estètica i tal, que podem criticar-ho, però ho faig el més d'hora possible, com una feina, de dir, vale, ja ho he fet, ja està, he complert amb mi, ara vaig a fer el meu dia, la meva feina, i després, si faig alguna activitat cardiovascular o que sigui ja d'oci, d'algú que sigui gaudi, saps? Que m'agradi. Llavors crec que aquest canvi, per exemple, tinc una clienta que, hòstia, un perfil professional molt potent, vale? Que li vaig proposar fer un canvi a l'entrenament al matí, períodes irregulars de regla, etc, que fent aquest canvi al matí, perquè ella plegava potser 7-8 al vespre i encara havia de venir aquí a fer l'entreno amb mi, etc, doncs amb l'assessoria va ser, ei, ho hem de canviar. Intentem gestionar això. Intentem fer un entreno, encara que sigui a les 6:30 del matí o a les 7 del matí, abans d'anar a treballar, ja has complert amb tu i que quan pleguis a la feina et sentis lliure de veritat de fer el que vulguis. I si quan et sents lliure tens ganes de fer una classe cardiovascular, la fas, però que sigui per gaudi. Si tens ganes de fer una cervesa, la fas. Aquest canvi, amb X període de temps, doncs, el període de regla, 28 dies, clavat. No? I crec que va ser el canvi aquest que dius, hòstia, realment, no? En una dona, per exemple, que és una que podem apreciar molt, no? El tema estrès, inflamació, tal, no sé què, doncs, hòstia, doncs va funcionar molt bé. I des de llavors ho he aplicat amb molts usuaris i al final els que aconsegueixo fer aquest canvi són els que s'adhereixen més al nou estil de vida, saps? Clar, i creus que és especialment perquè és en el matí i és la primera cosa que fas, o és un tema de que tenim les vides molt ocupades i costa trobar l'espai on fer-ho? El manyaneo, no? És un tema de cuidado personal, no? Al final, de cuidar-te tu mateix i de no fallar-te tu mateix. És a dir, si prioritzes la feina tu mateix, crec que aquí ja punxem. Vale? Llavors és el tema de prioritzar-te. Si tu acabes la feina i acabes molt energètic i, hòstia, i t'encanta entrenar i tot el que vulguis i tot va perfecte, doncs pot estar adequat, cap problema. Ara, si per tu, per exemple, vols sentir-te bé amb el teu cos, tal, no sé quantos, i ara mateix no compleixes amb el que tu vols, no? El que tu desitges, doncs, en primer lloc, hi ha una fase de construcció de dir, bueno, quina pressió m'estic ficant jo per la societat i quina no, però per altra banda hi ha el, vale, doncs, hòstia, prioritzo a mi, no? Abans de la feina, per tant,
Al final és com un múscul, la fatiga, no? Aquesta de la força de voluntat es fatiga. Per tant, a mesura que avancem en el dia tenim menys força de voluntat. I jo sempre dic, vale, pues, compleix amb tu al principi del dia i que si falles al final del dia que sigui algo que no sigui tan prioritari com hauria de ser tu. No? O igual a la tarda necessites cuidar dels fills o fer... Ja, tio, però això també vol llevar-se molt d'hora. Sí. Depèn I depèn del cas, o al migdia, no? No ho sé, o sigui, el tema és I que prioritzar. llevar-se d'hora no ho dic en el sentit de, o sigui, quina puta llevar-se d'hora, no, sinó en el sentit de que també és saludable dormir, em sembla que són 8 hores al dia. Clar, però està molt estigmatitzat, però igual, després de sopar a les 9 de la nit, en vez de passar-te 2 hores mirant sèries a Netflix, vas a dormir abans, fas les teves 7-8 hores i et lleves al matí. Sí, totalment. Aquí també tenim un horari molt tard en tot. Al final, com tu deies abans, no? Si tirem enrere, la idea és anar amb l'horari solar, per tant, ja aniríem a buscar una mica més això. Sí, totalment. Bé, Quim, m'agradaria acabar en que ens expliquis una miqueta el teu projecte. Val? Jo sé que tens un projecte aquí a Kinètic que dius que ha d'anar endavant i... A veure, Vols explicar? jo fins ara he estat amb la meva assessoria, no? I abans d'aquest estiu vaig decidir tancar-la perquè volia millorar-la al final, no? I millorar-la per mi passava en estar diàriament amb els meus clients, vale? Llavors he estat estic intentant buscar fórmules per complir amb això una mica més, per estar més present en els seus objectius, en els seus canvis i el seu dia a dia. Per ara no tinc cap fórmula encara, vull dir, segueixo en la búsqueda d'això, però també potser el meu perfeccionisme en aquest aspecte és el que m'està limitant tant, no? Perquè ho vull tot com un 10 d'inici, potser ara també m'estic donant compte de, bueno, potser un 8 pot estar bé per tirar endavant, començar i ja arribaràs al 10, no? Al final crec que ens passa una mica a tots, no? Aquest perfeccionisme de voler començar, que és el que m'ha limitat una mica en aquest aspecte. Però tu et poden contactar ara per ajudar o representa que estàs en stand-by? M'estan contactant i sí, transmeto que estic en stand-by. Vale. Tot i que crec que en breu això canviarà. És a dir, que pot ser que quan la gent escolti el capítol, pot ser que ja estiguis en... Pot ser que ja estigui. Doncs contacteu amb el Quim quan esteu escoltant aquest capítol, si necessiteu una cosa d'ajudar. Contacteu amb el Quim, que us pot ajudar. Potser sí que us canviarà la vida. Exacte, ells pots canviar la vida, més que el programa. Bueno, nosaltres diem que no ho sabem, que potser sí, potser no, que segur que el dia segur que els has canviat, perquè ha sigut molt xula l'entrevista. Només... Idees molt interessants per aplicar, no? Total. Només volia acabar amb una cosa, i és que és una cosa que em fa bastanta gràcia, perquè el Quim ha dit al principi, ho hem parlat ja una miqueta, no? que ell no està exposat a les càmeres, però el Quim a mi em sortia, quan escoltava Spotify, a mi em sortia a sota del play i sempre sortia una imatge, que era publicitat, i em sortia la imatge del Quim amb unes ulleres, perquè vas fer de model. No sé si era Opticàlia o no sé què eres, però vas fotre de model, tio. O sigui, que... Què? Explica'ns. Per parlar una miqueta dels cànons de bellesa, sobretot, no? Ja que has fet de model. A veure, bueno, el tema de model, o sigui, això va ser una tonteria, en veritat, per falta de recursos. És a dir... És tal qual, no? Sí. Hosti, tio, però mola molt sortir allà a Spotify. Em feia molta gràcia. Bueno, hosti, que no el conec, saps? Estàs escoltant una música. Si ets una peça guapo, fas de cambrer, si ets molt guapo, fas de model. Jo era cambrer, Jo em vaig quedar cambrer. També. No sé com va anar, que estàvem a Barcelona amb un parell de la Pobla, precisament, i vam passar per davant i em dic, què? Anem a preguntar. Total, que vam entrar a preguntar. Un càsting, eh? No, un càsting, no, una agència de modelatge, no ho sé, de publicitat. És el típic, Vaig a preguntar si puc ser model. Estava per aquí. I vam anar allà, tal, no sé què, i ens van dir, bueno, s'ha de pagar. Hòstia, 200 euros. I llavors vam dir, bueno, doncs no, res, tal. Vam marxar, i dos d'aquests vam dir, tu, però que ens han vengut molt bé, saps? Anem allà, paguem i que, joder, que si surt algun anunci, perquè ens van dir, no cal ni tenir uns cànons X ni res, sinó eren molt anuncis, qualsevol perfil pot ser bo, i vam dir, perquè es poden guanyar molts diners. Bueno, total, que van sortir dos anuncis i perquè no hi havia càsting, si hi hagués hagut càsting tampoc hi hagués anat. I res, doncs un va ser aquest de les ulleres i un altre va ser el de l'Ofertón, aquell que va sortir. No, aquest no el sé. Aquest patrocinava allò de Mujeres i Hombres y Viceversa allà a Telecinco al seu moment, que la Pobla reia un munt perquè... Sorties dels anuncis? Sí, va sortir un temps, encara està penjat i tot aquest. Els dos amb ulleres surto, no sembla ni jo, amb detectories. Ai, que bo, tio. Molt bé. Quina empresa?
Pots saber o no? Oferton, una era, que era una pàgina web així que a les 12 del migdia sortien ofertes d'electrònica i no sé què. vale. Oferton amb 2 O's. I després l'altra no sé ni com es deia. Et fotien ulleres perquè fossis com un rotllo informàtic, entenc. M'ho deixaven triar. El de les ulleres no, però l'altre em va deixar triar. Molt bé, I em molt bé. van posar ulleres i tal. Molt bé. I el tema de bellesa que deies... Sí, clar, a veure, això tot volia introduir això, el tema del modelatge, no? De que avui en dia les passarel·les i tal, i bueno, no només passarel·les, sinó revistes de models provant-se la roba, no? Tu entres a la web de qualsevol empresa de roba i et surten unes persones vestides que ni de conya puc ser jo, no? Tenen uns perfils molt concrets, molt prims, amb unes faccions molt marcades a la cara, no? I fins a quin punt té a veure això, no?, amb l'esport i amb la vida saludable, que és el que ja ens venen. A mi m'agradaria preguntar-vos a vosaltres també si creieu que la bellesa ve influenciada o no per alguna cosa. Perquè jo crec que tinc la sensació de que ho tinc bastant clar una mica. O sigui, jo... Què creieu? Ara el tema de la bellesa amb com tinguis tu el teu cos. És a dir, hi ha persones guapes amb tots els tipus de cossos per mi, però la meva pregunta seria, o sigui, la meva reflexió seria, quan tu vols tenir un cos atlètic, no? Aquest model grec supermusculat, amb abdominals, amb bíceps, amb l'esquena ampla, és això més sa que una persona, aquest fofissano que es diu, que és del rotllo, no està tenint una alimentació desequilibrada, però tampoc està treballant per estar com tan definit. Llavors, en aquest marge, què creus? Jo crec totalment que el perfil abdominal tal, no sé què, no sé quantos, probablement a nivell de salut tindrà més carències potser que el que té un percentatge de greix una mica més elevat. No estem parlant d'una persona amb obesitat, estem parlant d'una persona que, com dius tu, una miqueta que potser no té el six-pack com a tal, no? Doncs jo crec que té més salut segurament el que no té el six-pack si realment ho porta bé. Perquè crec que la persona del six-pack probablement té una pressió afegida per complir amb uns estàndards molt més elevada. Jo veig molt diferent el tema de la bellesa. Jo crec que la bellesa és amb les energies que les persones transmeten. És a dir, a vegades veus una persona que ni molt menys té unes faccions o té una presència física de persona que dius, hòstia, que guapa, però l'energia que aquesta persona transmet fa que dius, hòstia, tio, que guapa és aquesta persona o aquest noi o aquesta noia, no? I crec que va molt relacionat amb això, tio, de dir, buah, i aquest tio transmet amb una cosa que dius, mira, em crida l'atenció i m'agrada. Jo penso que estem manipulats una mica amb tot això. És a dir, penso que l'estàndard de bellesa que hi havia fa uns anys ara no és el mateix. I que si s'ho proposessin, o ens ho proposéssim tots, en 5 anys seria un altre. Jo em recordo d'adolescent de que una persona o una noia, en aquest cas no, superatlètica, inclús musculada i tal, doncs potser no em semblava una persona, una noia atractiva inclús. I ara, en canvi, m'ho pot semblar, no? Llavors, crec que tot això ve condicionat molt per les xarxes, publicitat... Sí, de totes maneres, sí que separaria el que és atractiu i el que és vell. Això també és veritat. També estic d'acord. També ho separaria una mica. Exacte. I la bellesa sí que és veritat que parlaríem d'una altra banda. Però sí que és que a l'antiguitat, si ens posem a parlar de cànons de bellesa, per exemple, jo recordo imatges o quadres de dones, no, que les dibuixen com a velles i tenen un percentatge de greix gran. Vull dir, recordo, ara no sabia dir-te cap quadre, tampoc, però és nivell tècnic, però sí que recordo quadres de dir, ostres, aquesta persona en aquest moment la consideraven molt vella i tenia un percentatge de greix elevat i en canvi ara, evidentment, no ho trobem així, no? O la reialesa, perfectament, no? Per què? Perquè... Morían de hambre, tio. Si tenies pasta para... Exacte, no? Igual que la pell blanca, diguem-ne, no? Que la pell blanca era atractiva perquè volia dir que no treballaves al camp. Clar. Exacte, una miqueta aquests temes. Totalment. I ara, o sigui, aquesta idea és molt interessant, la que dius, però llavors el TT CrossFit infladíssim, telèfon... Està sonant el telèfon aquí, ara. Coses del directe. Infladíssim de bíceps, allò cruzant, no? La idea aquesta que tenim és com algo que destaca molt, no? Que, com si te'l trobessis per la naturalesa diries, uah, no? Seguretat, una persona que ha sigut capaç de ser responsable per anar cada dia a un lloc... No? Hi ha una mica de supervivència aquí, potser. Jo també ho penso. Sí, no, una mica la figura aquesta típica del macho alfa, no? De que tal, no sé què, però també crec que és una cosa amb la que hauríem de començar a construir una miqueta. Clar. Perquè crec que no és bo ni per una banda ni per l'altra. No deu ser tio, perquè et deus trinxar molt, no? En plan, arribar aquí.
És a dir, a nivell d'esteroides i tot el que és fora de la suplementació bàsica, no ho sé, tot el que siguin anabolitzants, tot això, que desconec al 100% al món, entenc que hi ha d'haver alguna relació amb problemes cardíacs a la llarga i tal. Desconec, potser d'aquí uns anys sabem que no, que cap problema i que és saludable i que tal. Ja. Ara, és una cosa que tampoc no estic ni informat realment, Vale. no la toco i tampoc el tinc a prop. Respectem a... Molt bé. Doncs fins aquí una miqueta l'entrevista amb el Quim, no? Vale. Molt bé. Ens ha agradat molt. Molt de cap tema pel mig, Com? Que estic veient que seguiria, Sí, no, és que seríem aquí xerrant amb tu. Bé, fem una cosa, podem fer el joc i sortiran temes i els anem comentant. Va. Sí. Tanquem l'entrevista i seguim amb el joc. Perquè t'hem preparat un joc que es diu Mite o Veritat. Vale. Llavors, Quim, la teva funció, ara t'amago una miqueta l'ordinador perquè no et puguis fer trampes, és saber endevinar si és mite o si és veritat, el que diré ara. Vale. La majoria són frases extretes de la nutrició de l'esport. Que diuen, això va bé per tal. Bueno, és veritat o és mite? Vale. Vale? La primera. L'ou és dolent pel colesterol i tal. Sobretot aquest tema típic, de dir, no mengis molt ous, que aquests anglesos no sé com s'ho fan, que es foten tants ous i és dolent pel colesterol i tal. Mite o veritat? Això és un mite. Comprovat. El tema, el que pot marcar més el colesterol o menys és el global de la teva alimentació, no únicament l'ou. Per tant, és un mite, claríssim. Molt bé, Quim. Sí, és que és un mite. És un mite. Sí, hauríem de posar una música, Molt bé, Quim, sí, totalment. De fet, posa que diu l'ou ha sigut tractat injustament, ja que és un aliment molt complet i saludable, i és veritat que la seva llema és rica en colesterol, però no s'ha d'oblidar que l'ou també té moltes proteïnes, vitamines, minerals, i el seu consum és adequat. Totalment. Vinga, això m'ho he trobat a una pàgina que no sé quina és, però que em dona Cosa que depèn de com el facis, no? En plan, Com? serà el mateix un ou dur que un huevo frito o què? No, a veure, evidentment no, per el contingut de l'oli al final, però si és oli d'oliva i fas un alfarrat, doncs tampoc és un tram. I allò que Sí, hi ha més percentatge de greix, però... I allò que deien, a mi ara no sé si és així, però em recorda com que les iaies o això que deien que t'has de fotre un ou cru i va bé per alguna cosa. Això, jo havia vist... Això ho havia sentit. Això també ho havia sentit d'algun lloc. No sé. Un ou cru em sembla que pot ser problema. Clar, no? Clar, la salmonella. Et pilla la salmonella i risses. Aquest tema tampoc el domino, vull dir que No, però és veritat que m'havia sentit això. Cuinem el... No mengeu ous crus, no? Diríem des de la bona vida, no mengeu ous crus. No? Potser se'ns posa algun col·lectiu en contra, però no passa res. Un més. Home. Pregunta 2. Quim, el primer l'has fet bé, no miris, No. Els aliments congelats són menys nutritius que els frescos. Jo crec Mite o veritat? que els congelats són menys... Que els congelats són menys nutritius que els frescos. Jo crec que això és un mite, també. Vols desenvolupar la teva pregunta? És que crec que, a veure, o sigui, La teva també resposta. depèn del congelat i de quan es congeli, no? Per exemple, si... Això. Si és el que està verdura congelada al moment, crec que és bo. Però... Clar, si tu, per exemple, jo què sé, el peix, no? L'agafen i el congelen allà, allò que fan d'ultracongelat d'alta mar, tal, no sé quantos, entenc que, hòstia, doncs que tindrà tots els nutrients que ha de tenir. Si no són en aquestes condicions, doncs entenc que no. Però tampoc toco massa aquest Mite o veritat? O sigui, la pregunta era? Els aliments congelats són menys nutritius que els frescos. Mite. Doncs és un mite. Molt bé. Molt bé, Quim. El procés de congelació no altera les qualitats dels aliments, pel que un peix o una carn congelada té les mateixes propietats que si les mengessin fresques. Respecte a les verdures congelades, la proporció de vitamines que es té després de cuinar-les és similar a les que poden tenir les verdures fresques després de ser cuinades. Així que molt bé, tio, molt bé, per no dominar de M'he salvat, Sí. Això sempre ho diu la pàgina web que ho hem tret, que Para és resposta. superfomentada. Bueno, aquesta la tenia molt clara, la veritat. Una empanadilla congelada. Preguntant d'entrenament. Ara hi anem. Espera, primer acabo amb l'última, també de... nutrició, Dos més de nutrició, ja, és que són molt de nutritives, però són totes nutritives. És que interessa molt aquest tema. Ja, tio, és que és el tema que menys formats estem, jo crec. Perquè és veritat Jo crec que no, no estic d'acord. No. O sigui, crec que amb l'entrenament també ens pensem que entrenar és tot. Surto a córrer fins que em rebenti. Sí, Quins esports fas, tu? jo faig entrenament de força, ara mateix faig pàdel i natació estic fent ara mateix. Fas natació? Sí, des d'aquest any, sí. Molt bé. Va bé la natació, viuen per... Vigila, no et passi lo de l'Albert Pla, Però Vigila, no et corris ara. faig natació purament pel cap.
perquè al nedar, amb la respiració i tal, és com que noto que em va superbé pel cap. Ja. El pàdel és en plan diversió i l'entrenament de força és perquè he de complir amb mi i vinc aquí i compleixo amb mi. Però no és la meva passió l'entrenament de força, jo ho prenc com una hora de feina, Ja. 100%. Molt bé. Com si haguessis d'anar al dentista. Sí, sí, de dir, vinga, va, em toca això. M'he d'anar a canviar l'oli del cotxe. Sí, sí, tal qual. Cada dia. A part Cada crec dia, que és un hàbit que he adquirit que és fantàstic, en veritat, perquè, bueno, doncs m'agrado, em sento bé, i és com, mira, és una cosa que no em suposa un gran esforç, la fa i ja està. Però jo, per exemple, i és que l'altre dia quan vam xerrar, més o menys ho vaig deixar anar i no ho vam acabar de parlar. Jo no faig ioga i escalada. Llavors, amb el ioga, o sigui, tinc la sensació que estic treballant la força, no?, amb les seqüències repetides de com treballes abdominals, treballes bíceps, treballes com tot el cos. Llavors, en una rutina d'esport així també es pot estar treballant la força? Telèfon. Sí, sí, totalment. A veure, Felicitats, ja. Són tot eventos que volen. I ens estan trucant a saco per... El tema del ioga, sí que hi ha una part de força, el que passa que, clar, estem parlant d'algú no molt específic i concret per si tens un objectiu més concret, no? Vale. És a dir, al nivell de ioga, jo, per exemple, el que veig així a nivell general, crec que és que hi ha molt contingut de push i poc de pull, en general. És l'únic error que hi puc veure, que és que jo crec que hi ha molta més tono de la part anterior que de la part posterior. A veure, això de que hi ha una gran quantitat de push i poc de pull, per la gent que no fem ioga i no tenim ni puta Hi ha una gran quantitat d'empenya, no?, de força d'empenya de la part de davant del cos, perquè tothom ho entengui, no?, i n'hi ha menys de la part posterior. A les seqüències que jo és el que veig, des de fora, que després potser hi ha seqüències més avançades, que resulta que la gent... Sí, exacte, no ho sé. Però jo el que veig molt del vinyassa, tal, de tot el... Jo veig molt contingut d'empenya, de push. Llavors això pot arribar a crear-te una descompensació entre la part anterior i la posterior. No ho veuria ideal. Si fas un treball complementari per compensar això, hòstia, pues de conya. I després que l'estímul que dones no el tens tan quantificat. No saps ben bé si li estàs donant l'estímul d'adaptació o no. No saps si estàs millorant o no. I si sempre fas la mateixa seqüència, al final tu estàs adaptat a allò, no estaràs millorant tampoc, saps? Saps? Si tu sempre fas la mateixa seqüència de ioga, arribarà un moment en què allò t'haurà servit per adaptar-te a fer allò, però... Estàs acostumat i sortir com... Estàs acostumat i ja està. Serà com sortir a mirar. Clar, sí. Que guai, molt interessant. Va, pregunta 3. Som-hi. De moment portes 2 encerts. Només hi ha una persona que ho ha fet tot bé sempre. O sigui, a encertar les 5 preguntes Ja va ser m'estàs fotent pressió. Roger Bars. L'única persona que ho ha fet bé. Totes 5. Cada capítol. És que clar, és que és l'únic. És parent meu a sobre. Ah, sí? Ens ha de... Bueno, no li vam portar gaire sort perquè ens va convidar a veure el seu partit que jugava després de l'entrevista i es va lesionar el pobre. Hòstia. Del genoll. I ara ha de tornar aviat. I ens deu un gol. Ens ha de celebrar un gol, obrint una cervesa i fent així. Bo. Des d'aquí li recordem. Segurament quan escolti el capítol ja haurà marcat perquè haurà tornat i llavors ja l'haurà celebrat. Som-hi, tercera pregunta. Beure una copa de vi cada dia és dolent. Veritat o mentida? Si només fos una copa de vi al dia i no hi ha el cap de setmana de moltes copes de vi... Diem a nivell de salut, A nivell de salut. A veure, si... És dolent? Depèn. Veritat o mentida? No, és que, per exemple... O sigui, veritat o mite? Aquí dic que... una copa... Que estem amb el qüestionari. Clar. Anava a explicar més coses, ara, jo. Però si vols ens les expliques, però beure una copa de vi al dia és dolent. Això és veritat o és mentida? O és mite? Va, posem-li que és veritat, perquè segurament és el que tindràs. Però aquí jo vaig llegir un llibre que era una cosa que... És una putada al micro, perquè quan et venen aquells gotets petits, saps? Es noten al micro, Que clar, feus una cervesa i em venen aquí... Això es nota, És que és dolent. És que, bueno... Tu encara estàs pensant, no? És mite o no? Mite o veritat, Quim? És dolenta, Has dit? Sí. Si és dolenta... És dolent per la salut. És veritat. Veritat. Exacte, és veritat, molt bé, Quim. Estàs a 2 d'encertar-ho tot, Hi ha matisos. És millor no beure. Exacte. No existeix ninguna evidència científica que avali que el consum d'alcohol en petites quantitats sigui beneficiós per la seva salut cardiovascular. Vale. Per què dius que és veritat, tu?
No, el que dubte... Sí, per què dius que pot ser bo? A nivell anímic, però res més. Per això parlava, saps? De que al De final salut mental. sí, de dir, hòstia, doncs no ho sé, si tu realment tens un bon control, és una copa de vi al dia i a tu aquella copa et dona un moment de plaer, de tranquil·litat, de baixar tensions, d'alliberar estrès, doncs pot ser molt saludable, saps també? Sí. I no t'afectarà a nivell cardiovascular fotre't una copa de vi al dia si realment també tens un balanç com toca, tens una vida activa i tot, vull dir, és una cosa tan petita que no crec que... Joan Mabres pot estar tranquil, doncs, perquè ens va explicar que evidentment, per la seva feina doncs, o per la seva tasca, doncs, bevia una copa de vi al dia, per tant pot estar tranquil. Si es converteix en una addicció, és un problema. Ja. Si no, no és cap problema, considero. Pregunta 4. Ai, perdó. Perdó, Mateu. Torno a dir, perdona. Cada cosa és que decideixis tu Exacte. tenir aquest plaer, Això que dèiem abans. conseqüències que Totalment. t'emporten, que... Molt i no sigui del rotllo ho necessito. Pregunta 4. Beure aigua prima. No miris, que aquesta l'has mirat, No, això és un mite. A beure aigua prima. Mite. Sí. Sí? Ens he de dir... De fet, si ho portem a l'extrem, si jo no paro de beure aigua, m'acabaré inflant, però... No, perquè l'acabaràs traient. No, només beure. A veure, Si tens que Jo això és veritat, tio, això és mentir. tinc que això és veritat. Les teves fonts són fatals. Tinc que això és veritat, vale? Ara vaig a argumentar la meva i tu argumentes la teva. Jo tinc que és veritat que beure aigua prima, i diré el per què. Estudis han comprovat que això es produeix perquè s'accelera el metabolisme entre un 24 i un 30%, que és l'energia que el nostre cos gasta en realitzar tots els processos físics i químics. Quan més ràpid el metabolisme, més calories cremem sense fer res. A més, del mencionat, beure aigua crema calories de per si. És a dir, tenint en compte que l'aigua té 0 calories, si estem bevent aigua, doncs, en concret, cremem 46 calories per beure un litre d'aigua. Per tant, si l'aigua no té calories i nosaltres en cremem 46 per beure'n, no, per tots els moviments... Si és així, tindria raó, però també et dic, tindríem un problema, perquè realment a nivell de salut, aquí també, a nivell de bufeta hiperactiva, acabes amb el sol pèlvic segur tocat. No, però realment, aquí la pregunta... Però sí, la pregunta és... El tema és, beure un litre d'aigua a tu t'aporta 0 calories. Sí. I cremar aquest litre en gastes 46. Per tant, beure aigua prima. Sí. Si és així... Mateu, Sempre fas preguntes que són com inductives. Perquè semblant. A veure, beure aigua entenent-ho com que això comporta renunciar a beure altres coses. No? No. El simple fet Jo l'entenc. El simple fet Sí, és correcte. de beure un litre d'aigua Tens raó, però a tu llavors... t'aprima. Però llavors aquí pots estar-la liant, perquè pots estar venint a la gent que comenci a beure aigua per aprimar-se. I llavors li pot generar un problema de salut, també, perquè... No, jo no. Clar. Però Des d'aquí no tirem a la... O sigui, pot ser correcte. nosaltres no som nutricionistes, si voleu algú... Jo tampoc, per això, que totes són de nutri, No, ja. Ja, és que no n'he trobat, tio, com de mite, saps? És com que la gent ja no em fica. Segur que sí. Sí, hi havia el típic de els entrenaments a força van bé per la salut. Pues sí, clar que van bé per la salut. Va, l'última. Vale? Em sap greu, has fallat, Ja he fallat, però bueno, ja està bé. Bueno, en segon lloc no està malament. Els carbohidrats engorden. Els carbohidrats... Engreixen. Això és un mite. És un mite? Sí, 100%. Molt bé, és un mite, sí senyor. Els carbohidrats... Carbohidrats són hidrats de carboni? Sí. Sí, o sigui, el que engreixa és el superàvit calòric i els carbohidrats pues, és un macronutrient com a tal. Jo, per exemple, els carbohidrats, uns d'ells, no, els més simples, són els que elimino amb els meus clients i els complexes pues, els deixem, que són verdura, fruita o una fruita tal, i els simples, que parlaríem de pastes, bolleries, refrescos, tot això, doncs fora. Em sap greu haver dirigit les preguntes cap a la nutrició, però és que et dic, no hi ha res més. No pateixis, no pateixis. Al final és un tema d'interès de tothom, també. Sí, totalment. T'ha quedat alguna cosa que tinguis? Sí, vols dir alguna cosa? És el teu moment ara. El teu minut de glòria. El meu missatge seria una mica de que siguem més conscients de que televisió, publicitat, xarxes ens estan fent molt més mal del que ens pensem. Crec. O sigui, al final ens estan alterant a nivell hormonal, neurotransmissors, no soc expert en això, i crec que aquestes dosis constants de plaer immediat ens paralitzen en moltes altres coses. Ens paralitzen en
que no som capaços potser de persistir en altres coses, que el plaer és molt més tard, no? I això crec que és el que fa més mal, en general. Per tant, necessitem disciplina per seguir la nostra voluntat. Sí. La pregunta aquesta, per exemple, de per què hi ha tants nens ara aquí al gimnàs? Per què ve tanta gent jove aquí al gimnàs ara? Jo, per una banda, veig com algú bo. De dir, hòstia, aquesta gent està venint al gimnàs, que està fent un esforç diàriament, persistint per assolir un objectiu. Part superpositiva, molt bé. Hòstia, estan fent salut, no estan sortint de festa i no sé què. Fantàstic. Però si després ens mirem el per què ho fan, és perquè tenen unes xarxes socials que tenen una pressió estètica de l'hòstia, però cap d'aquests d'aquí està satisfet amb el seu cos. Llavors aquí tenim un problema, saps? Perquè si tothom espera tenir els abdominals definits i tal, o tenir el cos de la influencer aquesta que t'està penjant la foto en aquell moment concret... És com que l'acció és correcta, però el per què no. Exacte. Llavors hem de canviar Exacte. Totalment. Bé, doncs amb aquest missatge acabem l'entrevista amb el Quim Gasque sobre la disciplina i sobre l'esport i sobre el benestar i hàbits saludables. Moltes gràcies, Quim, per venir. A vosaltres. Gràcies, Mateu, per tot, per les teves reflexions, com sempre. Fantàstic. Ens veiem a la propera. I ens veiem d'aquí 2 setmanetes, que traiem el següent programa. Gràcies i bona vida. Moltes gràcies.